La Generalitat de Catalunya té un nou pla director de cooperació al desenvolupament. El pla preveu assolir el 0,7% en cooperació l'any 2030. D'aquesta manera, Catalunya serà un país tan solidari com Suècia, Noruega, Dinamarca o el Regne Unit. El pla vol defensar els drets humans, civils, econòmics i socials, lluitar contra el canvi climàtic, promoure la governança democràtica, mantenir el compromís per la pau i tractar reptes globals com les migracions. Així, Catalunya es consolida com un país solidari i ofereix especial atenció a zones com ara la regió mediterrània i l'Orient Mitjà, l'Àfrica, la regió mesoamericana i la regió andina. Se centra en països com Bolívia, Guatemala, el Marroc o Moçambic. I també en pobles vulnerables pel que fa als drets humans i sotmesos a bloqueig, que mereixen una acció prioritària, com Palestina, el Sàhara Occidental i el Kurdistan. Amb aquest pla, Catalunya aspira, com a territori compromès, a un món més lliure, just, igualitari, sostenible, equitatiu i en pau, on els drets humans siguin respectats, protegits i garantits. Generalitat de Catalunya. 7 milions i mig de futurs.